Francisco Giner Tormo. Baroní, y gracias por venir a escucharnos. Como ya sabeu, em diu en Paco. Em presento davant de vostès com a candidata a esta agrupación independent a la intención de contar con la vostra confianza y así poder trabajar per la Pobla. Un buen día, o roín, según se mire cadascú, y después de un gran desengany y la desilusión que nos provoca la negativa de l'Ajuntament a ayudarnos a hacer posible el proyecto que le presentemos sobre el nou magasem, naix aquest partit, dispuesto a defender la realidad actual de todos los poblans. Estem preparados para defender todas las necesidades básicas que donen treball y prosperidad real. Pero mai basándose en somnis ni vanaglories. La Pobla no puede quedarse sense la base económica real que hasta ara la fa viure. No se la puede abocar a otros tipos de economía. Primer, porque tinguem el dret de elegir el que som y el que serem. No es deben crear alternativas basadas en somnis. Y hay que tindre els peus en la terra y no intentar ser gegants en peus de fang. Aquest partit té les idees clares y encara més els seus interessos, que crec coincidiran amb els de vostè y en la realitat actual. Som de treballar per projectes que milloraran la nostra economia, no sols l'agrícola, sinó també la industrial i la de serveis. Partim en la premissa de no desvalorar a ningú. Pensem que estem tan ben preparats com qualsevol altre que es preste a lo mateix que nosaltres i que no és altra cosa que treballar per vostès i per nosaltres, és a dir, per a tots. Volíem ocupar un lloc en la Pobla per a treballar i col·laborar de manera coherent i real. Però per damunt de tot, anem a fer-ho millor. Gràcies. I ara, el candidat a l'alcalia per l'agrupació independent de la Pobla, Joan Antoni Bataller Morán. Bona nit, poblans i poblanes. Benvingut sigui aquí a esta casa bé. Que millor que en este auditori, en este edifici, este centre social, que és i deu de ser de tot el poble i per a tot el poble. Que tornar a dir-ho. Benvingut sigui aquí a esta casa bé. Una altra cosa és que ara hi ha que pagar-lo. Però això ja ho tocarem. Abans de tot, jo no sóc un orador, no sóc ni un Seneca ni un Ciceró, no pretenc ser-ho. No és la meva faena, ni la que faig habitualment. Sí que m'agrada molt llegir, sobretot novel·la històrica i la premsa, encara que fastidia que a vegades no sigui del tot imparcial. Qui som? Per què estem així? On vulguem anar? I què és el que pensem fer? AIPD són les sigles de l'agrupació independent de la Pobla. Hem creat un nou partit per no anar de la mà de ningú altre i seguir les seues directrius. Estiguen o no acertades, siguen bones o no per a la Pobla. És millor ser el cap del ratolí que la cua del lleó. Ho van documentar i presentar via notarial davant de la Direcció General de Política del Ministeri de l'Interior a principis de març. Després d'algunes incidències, som legalment constituïts i registrats el 17 de març del 2011. O sigui, fa no res. I tot això ho vam fer nosaltres, sense cap padrí ni gran hermano que ens aconselli o ajudi. Som independents perquè en la Pobla creiem que per damunt dels colors o les tendències de l'edat, de la professió, del sexe, de l'estatus, deu primar el pluralisme, la tolerància, l'equilibri. És a dir, així cabem tots. Som de la Pobla, només de la Pobla, perquè no pretenem arreglar el món, sinó centrar-nos en el nostre poble, que farem allà. No som polítics professionals, ni busquem cap silló a València. De fet, més Victorio i Blai, això és completament nou per a tots, però estem preparats i, com diu el nostre lema, anem a fer-ho millor. Perquè serem de nova creació però amb experiència organitzativa i les idees clares. Perquè sabem administrar els recursos,
perquè per damunt del protagonisme personal sumo un bon equip. Amb faena i decisions es repartiran com toca i entre tots, perquè som treballadors i honrats, perquè som realistes, tinguem els peus en terra i el cap ben sentat. Sabem que es pot posar i on hi ha molts gastos que es poden llevar, o reduir, en tot cas, perquè comptem amb la sabidoria de la gent major. Sap més el dimoni per vell que per dimoni. I també amb l'ímpetu i les ganes de la joventut, perquè som tradició i a la vegada innovació. No ens quedem parats, anem sempre cap avant, però amb molta precaució i cura. Perquè davant de la crisi general, que a tots poc o molt ens afecta, som bons gestors, cadascú en el que fa, i ho serem per a la Pobla si ens deixeu demostrar-ho. Per què estem així? Bé, la idea de fer una agrupació independent no és nova. Ja fa anys que es proposava, i d'un temps cap així la cosa anava digerint-se, però la veritat ningú feia un pas avant. Ara, el temps ho maura tot, i o ho cura o acaba agravant-ho. Quan una persona en qui confiava molta gent passa de pensar «jo sóc de la Pobla, a la Pobla és meua», quan algú fa que lo que li dona la gana sense consultar en ningú, quan abusant del seu càrrec vol que es faci tot tal i com ell diu, quan se tenen deliris de grandesa i s'hi creu que està per damunt de tots i més allà de les seues possibilitats, si per a fer tot això empenya tot el poble gastant lo que no tens, si a més ho fas sense ordre de prioritats ni concert, si s'és capaç d'intentar tancar-los les portes, posar traves on no hi ha, inclús canviar la normativa per tal d'aconseguir-ho a una de les empreses del poble, possiblement la primera, on es dona faena a més de 100 persones. I repetisc, faena. I més que se'n pot donar. On més de la meitat del poble, de forma directa o indirecta, té relació o interessos. Per a molts, l'agricultura encara és el seu mig de vida. Si s'és capaç de tot això, això ni tan sols té nom. Però si per aconseguir-ho gasta recursos de l'Ajuntament contant mentides o mitges veritats, o exagerant, es busca replegar firmes canviant la veritat i enganyant a la gent. Això ni tan sols té nom. Creguem que és millor deixar-ho anar. Qui fa això, ell mateixa es descalifica, que cadascú pense i juzgue el que crega. Ara sí, està la moguda del Fairi, la ruta de les carrasques, la ruta de refugis, el pont de Micena per arreglar. Segons em va dir a mi personalment, ell no obro en casa d'un altre. Ostres, jo sé poc de geografia, però on estan els refugis? Estan en casa d'un altre. Los sentidos del vino i la Raimà, de l'hotel rural. I és ell qui diu que la faena de nosaltres és buscar bones liquidacions. Però què creu que fem nosaltres? A tot això, què fa ell fent vi? Que a saber lo que li costarà al poble, eh? O gastant el raïm per a caçar-nos. I ara va i afegís que no ens clavem en política, que això és per als polítics. Ai, si els polítics feren el que toca, nosaltres no estaríem així. També estan tots els soparots, dinars i viatges, que alguns seran per a bé del poble, no ho negue, però altres millor en callen.